Salut. Jo, amics, em dic Petruccio. Tothom em té per un mal carat i un xulo, però jo no sóc així. Bé, alguna vegada ho he hagut de fer veure. De fet, ho faig per impressionar la Caterina. Ja m'entén, per veure si així... Ja saben què vull dir, no? És que estic molt enamorat, jo. Però molt, vale? No, ja he dit vale. El que passa és que la Caterina té un caràcter d'allò tan dur. I home, jo sóc d'aquells que tampoc així per la cara de bones a primeres no sóc dels que diu de seguida que sí. Un respecte amb mi. Jo també en sé de cridar, si cal, i de fotre mocs a la gent, i de repartir un parell de nates, si toca. Home, tampoc és que m'estocineu pel primer que passa, no? Però, com tothom, no m'agrada que em vagin tocant allò que no sona. Si la Caterina volgués pau, jo seria el millor marit del món, però sempre vol guerra. I a mi pot ensopegar de valent. Hauria de veure què m'empesco per poder parlar amb sa mare, entrar a casa seva, intercanviar impressions, començar a fer-la meva. Seria molt bo de veure això, us ho dic jo. Però... I si algú no es refia de mi, si algú no em creu, que vingui al carrer a dir-m'ho, si és prou home. Bé, fins ara, tranquils, eh? I pau, pau, vale? He dit vale. Vale.